Déu no et va prometre dies sense dolor, riure sense tristesa, sol sense pluja. Però ell s'hi va prometre forces per cada dia, consol per a les llàgrimes i llum per al camí. Quan la vida et presenti mil raons per plorar, demostra-li que tens mil i una raons per les quals somriure. Si alguna vegada algú no et dona un somriure, sigues generós i dóna-li el teu, perquè ningú té tanta necessitat d'un somriure com aquell que no sap somriure als demés. En honor de la humanitat, de la Joana Pallarès Pujivet. L'equip d'Ajunt en Serveis Solidaris, en Monti, Sergi, Santi, Jordi, Àngel, Javi, Francisco, Joan, Nil i Joan Anton, us desitgem un feliç Nadal en companyia dels vostres estimats i un any 2022 ple de joia, pau i amor. Bon Nadal!